És una persona que el que fa és posar en moviment un espai tecnològic de formació i capacitació per a la ciutadania, i seria una persona que està en contacte permanent amb la comunitat i que alhora es dedica a fer accions formatives i amb tot tipus de públic. Un espai d'ordinadors, una sala d'ordinadors per si mateixa, no té molt més valor que el valor econòmic que tenen les màquines, però un espai amb ordinadors, amb tabletes, amb dispositius tecnològics com podrien ser una impressora 3D o el que sigui, amb una persona que ho dinamitza, té moltíssim més valor de cara a la comunitat, de cara a que aquesta persona és un enllaç entre diferents organitzacions, entitats, entre l'administració, entre diferents iniciatives informals o ciutadanes. Vull dir que és una persona que el que fa és que això es mogui. Principalment són tres objectius. Així, el més general seria el de promoure un debat a la societat sobre l'ús racional i crític de la tecnologia. Un altre seria, precisament relacionat amb el primer, apoderar, no?, i treballar les capacitats i les competències de la ciutadania envers la tecnologia, perquè és amb la informació quan podrem ser realment crítics. I un altre, més concret aquest, sobre la figura de la persona professional, seria el reconeixement d'aquesta figura, el reconeixement de la figura d'aquest tipus de professional que està a mig camí entre una persona, entre un dinamitzador comunitari, entre un formador, entre una persona que acompanya processos comunitaris, entre emprenedoria. Bueno, aquesta figura que s'ha anat formant en aquests últims anys, que nosaltres doncs defensem que té identitat pròpia i volem que se'n faci aquest reconeixement.